¿Qué tal, Pep? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Pero qué hace, mister? ¿Que no ve que están haciendo teatro? ¡Uy, qué caras más duras que tienen! ¿Pero qué dices, Callejón? ¡Esto es un robo, una tragoma normal! Però, noi, que no veus que encara no ha començat el partit? Discúlpalo, Pep. Hace solo un día que lo fichó el Real Madrid y ya está cogiendo todos los tics blancos. ¿Que yo estoy cogiendo tic blanco? ¿Que yo estoy cogiendo tic blanco? ¡A que te denuncie la UEFA! Chicos, a ver si hacemos un tamudazo y les virlamos la liga. ¿Ah, sí? Pues nosotros vamos a hacer todo lo posible para que vosotros podáis ir a Europa. Ten. 11 entradas para la final de Wembley. ¡Anda! ¡Mister! ¡Nos vamos a Europa! ¡Gracias, Andrés! De nada. ¡Ya han salido entradas! Pensava que no arribàvem. Feia tant de temps que no venia que ja no recordava el camí cap al palco. Oh! I aquella llum tan brillant, què és? El lloc del Barça? Ah, no. És el videomarcador, Sí, és nou, Perquè el d'abans era com una pantalla d'ordinador dels 80. Senyor Llibre... I aquest gestet està tallat de forma diferent, I aquesta senyora no hi era, Oh! I aquesta cagada de colom també és nova! Senyor Sánchez Llibre, benvingut al Camp Nou. El Sandro ja el coneix. Ah, tu has de ser el nou president, Oye, heu canviat moltes coses, No vull dir que aquí toqueu molt de calé, però toqueu molt de calé, Sí. Què? No em dius res? Em pensava que després de la marxa de la Porta les relacions entre dos clubs seria més cordial, però ja veig que m'equivocava. Li demano disculpes en nom del president. És que no li agrada parlar en públic. Ni amb altres presidents. Ni de 7 a 9 del vespre. Ah, bueno, llavors, vale, d'acuerdo. Mira, a aquest li passa el mateix. No diu res des de que li vaig preguntar que li semblava que ens venguéssim el Víctor Ruiz i el Dídac Vilà. S'ha fet amics. Ai, em sembla que m'ha entrat alguna cosa a l'ull. ¡Gol! Pero, mister, ¿cómo dejó que Iniesta hiciera esa genialidad? Acá la genialidad las hago yo. És veritat, Messi, ha estat un golaç. Una obra d'art. És com si hagués marcat un gol en Picasso. ¿Pero qué decir? Si Pikachu y Pokémon no jugaron la vida al fútbol. Vos, Iniesta. ¿Qué quiere? El gol que marcaste es de chupón. No es de chupón, es de rechupete. Bueno, es igual. Que tiene que marcar los goles soy yo, que ayer Cristiano metió 4 y me va a quitar el pichichi. Ay, déjame llamar a Shakira para que pare su concierto y pueda ver el gol de Piqué. Hola, soy Andrés. Sí, que el concierto mejor lo pares, Toma, Piquetón! Ja està. Ara ja puc parlar. Em costa d'arrencar, però, escolta, ara ja m'he deixat anar. Potser massa. Doncs escolta, tots aquests jugadors que tens aquí a la grada, l'Adriane, el Maxel, el Trojan, deu ser perquè ja els heu venut altres equipos, no? No, home, no. No juguen perquè estan lesionats. Com? Llavors no t'has venut cap jugador? Però serà que no són tan bons aquests jugadors que tens? Vaya equip de merda deu tenir. Escolta'm, què vols dir? Ai, aquesta joventut. El futbol consisteix en vendre bons jugadors per fer calaix i comprar bons jugadors, si és lògic. Ah, sí? Sí. Caram, doncs no m'havien avisat. Doncs no sé, et vengo el Milito. El Milito? Com t'atreveixes? Vamos, trenco les relacions ara mateix amb el Barça per un temps X. El Milito, amb tots els problemes que tenim a la defensa, només falta el Milito. Ja ha passat el temps X. Podem tornar a ser amics. Vale. Vinga. Campió! No feu això! Prou! No feu això, que no ho veieu, que encara podem perdre la Lliga. Encara ens queda un punt, un! Pero, mister, si todo el mundo sabe que esta liga es como el premio Planeta, que se conoce el ganador 3 semanas antes. Eso es, venga, encienda esta bengala conmigo. No puc, Messi! Veniu! Que no veieu? Tots aquests periodistes són de Telemadrid i estan examinant en lupa tots els moviments que faig perquè diuen que incito a la violència. Jo, a la violència. Pero, mister, ¿cómo puede dar credibilidad a Telemadrid si su jefe de deportes es de la central lechera? És igual, però hem d'anar amb molt i molt de compte, d'acord? Vinga, va, cap al vestidor. Va! ¡Oh, violento! ¡Hoy no he hecho! ¡Hoy no he hecho!
Què li passa? Guardiola!